Hola patapums, què tal? Mireu, avui vos porto un vídeo que és mel de romer per a tots els especialistes de música. Bueno, jo sóc una aficionada a anar a tots els basars de confiança del barri perquè m'agrada molt anar a mirar a veure què me puc comprar per a les manualitats, per a fer cosetes. I un dia vaig anar a comprar-me uns materials que necessitava per a fer un poquet de scrapbook i vaig veure una flauta en un preu que no se pot resistir ningú, i és esta. 90 cèntims, senyora! 90 cèntims, però qui se pot resistir a este preu? Ningú. Més d'una meravella ja m'he trobat jo per als basars de confiança que menys que fer una review per a veure si donen la talla o no per a poder-les fer servir en classe. Bueno, tenim així la senyora flauta de 90 cèntims que realment, com ja he dit, té un preu que jo no sé què els costarà en el basar, però bueno. I anem a començar per el packaging, és a dir, de com ve presentada la flauta, i és que la veritat ve en la seva fundeta, és una fundeta un poquet fluixeta, però xica, que tec, molt bé. Està molt ben feta, jo crec que és un ok. Què porta dins? Doncs porta la flauta desmuntable, porta la susodicha flauta, que ara parlarem d'ella perquè estic veient coses... Porta el que ve a ser com les instruccions de la flauta per a fer-la sonar. Està en francès, en anglès i en alemà. I venen les posicions. Molt bé. I també ve el palet per a netejar-la. Faltaria el drapet ahí. I ja està. Molt bé, o per a dirigir. Anem a lo que ve a ser la flauta. Tenim, com ja hem vist, desmuntable, com moltes flautes, s'ha de dir, el material. El material és un plàstic que no és un plàstic així molt... no que inspira molta confiança de que això va sonar bé, no inspira molta confiança. Els acabats. En els acabats, no sé si es podrà apreciar, però té uns rebordes preciosos que li donen molta personalitat a la flauta. Igual que els rebordes que n'hi ha dins dels forats, no sé si es poden apreciar, però dins dels forats n'hi ha encara plàstic de no haver-ho foradat bé. El color, com podeu observar, és d'un color os, que a una mala, si no donara la talla a aquesta flauta per a fer-la servir en classe, la podem fer servir per a un disfràs. I el tacte, diguem que bueno, no pesa gens, llavors no me dona com molta seguretat per a que hi hagi un so adequat. No sé, és que estic mirant-la i està pleno de coses. Forats. Els té tots, anem a comptar. Suposadament ha de tindre 7, que són do, re, mi, fa, sol, la, si. 7 forats. I 8 el de darrere. Que tenim el de darrere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Els té tots. Perquè jo he vist flautes que els faltava algun foradet. Igual és perquè són un altre tipus de flauta i jo no estic molt familiaritzada en elles. Ara, l'important, la embocadura. Anem a veure la primera sensació de l'embocadura. L'embocadura, com sabeu, és la posició de la boca per a fer sonar l'instrument. Com una flauta comú, no sé. No hi més. L'embocadura, correcte. Ok. Ara, com sona? Així n'hi ha diverses proves per a veure com sona. Una és tirar l'aire i deixar-la sonar al libre albedrío. Boca, flauta, ok. I l'altra és la típica que fem tots els éssers humans que tenim una flauta a propet i és fer-la sonar en el nas. No passa la prova del nas. Ara ve la prova de l'escala. Sonaran totes les notes. Vaig a començar per la més aguda, pel do agut, perquè serà més fàcil i vaig anar baixant. A veure. A partir del re i el do greus no va. Que fail. Bueno, a veure, per 90 cèntims, què voleu? Ara sí, la prova final és tocar Titanic en la flauta. Així que, senyors i senyores, allà voy.
no passa la prova de Titanic, no l'ha passat esta flauta de 90 cèntims, repetisc, 90 cèntims. Vale, opinió final. La meva opinió final és que esta flauta de 90 cèntims, que més d'algú haurà portat a classe alguna vegada, no és idònia per aprendre a tocar la flauta. Jo, personalment, si veguera que algun alumne em porta una flauta d'aquest tipus a classe, hauria de també fer una investigació a veure què passa i per què m'ha portat aquesta flauta. Però, si no hi ha altre remei, és vàlida per a practicar les posicions i tal. I això és tot, Patapums, espero que us hagi agradat aquesta nova fase de reviews de flautes xusteres en Patapum Pam Pam. Sabeu que podeu subscriure-vos, que mai sabré dir aquesta paraula, podeu subscriure-vos al canal, seguir-me en les xarxes socials i crec que ja està. Una forta abraçada i ens veiem en el pròxim vídeo, Patapums. Adeu! No hi ha manera de dir-lo.